Bé, bon dia a tots o bona vesprada. Estem ací per a presentar el que serà la gala de l'esport del 2022. És la 18a edició ja, portem 18. Recordem que l'any passat va ser una gala atípica perquè van tindre dos gales en una per la situació del Covid-19, van tindre dos gales, però enguany sí que tornem a la normalitat, tornem a tindre aforo complet, sense mascaretes, veurem les cares ja, que teníem ganes. I la veritat que és una gala molt, molt especial. Farem primer un recordatori per tot el Departament d'Esports i per les instal·lacions i per totes les activitats que fem. Després tindrem els Premis Populars, que són els premis que entreguen els clubs, en aquest cas, als seus esportistes, reconeixen a cada un dels seus esportistes en la modalitat que sigui. Recordem que tenim quasi vora 30 clubs, són una gran quantitat de clubs i que cada vegada van creixent. Després també farem un vídeo fent una menció a el que són les subvencions individuals, als esportistes que d'alguna manera des d'aquest ajuntament subvencionem i que són molt importants perquè porten el nom d'Almassora per tot arreu. I per últim també farem el plat fort, no?, que és els nostres primats honorífics. Recordem que se reuneix un jurat, en aquest cas, en periodistes de reconegut talent. També tenim algun d'alguna empresa, tenim una col·laboradora com és Caixa Masura, tenim un representant també que dona la seva opinió com a persona de confiança, i també tenim tenim per fi dones en el jurat, que jo crec que és també molt important. I tindrem els premis honorífics. Enguany tindrem a la nostra esportista de l'any una boxeadora, Paula Requena. Recordem que va ser la primera dona esportista de la província que se va proclamar campiona d'Espanya de boxeo olímpico. Una modalitat una miqueta dura, però que és molt, molt gratificant tindre el nom d'una dona en un esport aixina. I també reconeixerem a diferents esportistes, com pot ser Miguel Ángel Tena, que ja va ser reconegut així, però avui ara és per el mèrit de director esportiu. També tindrem altres com Martí Minyambres, de pesca, tindrem també com de la Masura Club Patí. O sea, tenim la veritat una gran varietat d'esports i reconeixem una gran varietat d'esports en aquesta gala. I això serà el timing de lo que és la gala. Recordem que és a les 7:30 a la Casa de la Cultura. Una gala que segur que serà molt emocionant i que la veritat que esperem que la vegeu tots per vídeo, i si no, és que pugueu anar...